Hola, sóc Lady Marmalat i avui us ensenyaré a fer bunyols. Necessitarem 125 ml de llet, una cullerada de sucre, pell de llimona i canyella, 75 grams de farina, 50 de mantega, 2 ous i sucre i canyella per rebossar. Infusionem la llet en una olla amb el sucre, la canyella i la llimona. Remenem una mica que no s'enganxi el sucre baix. I quan comenci a bullir, apaguem el foc i ho colem perquè no ens quedin grumolls de la llet o trossets de canyella. I ho tornem a posar a la mateixa olla al foc. I afegim la mantega fins que bulli. En el moment que estigui fosa, hi afegim la farina tamitzada. I remenem bé que no se'ns enganxi. Ens quedarà una pasta ben cuita i estarà llesta quan se separi. Fora del foc li afegim l'ou i l'integrem. Si ens queda una mica dura, hi afegim la meitat de l'altre ou. Tornem a barrejar fins a aconseguir aquesta massa que es diu bec d'ànec. És hora de començar a fregir els bunyols. Amb dues culleretes anem fent boles amb el foc ben calent o també ho podeu fer amb una mànega pastissera. Us mulleu una miqueta les mans amb oli i aneu fent boles. Quan tinguem aquest color duradet, ja els tenim. Els rebossem amb sucre, també li podeu afegir una miqueta de canyella i els poseu en un paper perquè absorbeixi l'oli. I ja teniu els vostres bunyols. Els podeu farcir del que vulgueu, de crema, de nata, de ganache de xocolata o així també estan boníssims. Tothom a fer bunyols. Moltes gràcies, teniu més receptes al meu Instagram.